doncs som els últims, no? Per sentir dir-nos, no? Som només tot de bons dir-nos, no? Convidats com la resta i moltes gràcies. Som gent d'aquest mateix barri, on som amics de Tarragona, penso que comparten amb vosaltres la nostra lluita, que som, ens hem posat el nom de Fafa Soy, pot semblar molt més egoista que la vostra, no? Perquè se'ns ve a créixer de manera espontània l'estiu passat, perquè cada cop estem vivint més el soroll d'aquest barri com una agressió a la salut i a la tranquil·litat i cap a l'anomenada inviolabilitat de casa nostra. Penseu, potser no ho conegueu, que aquest barri ara pot semblar molt mort i silenciós, però mig any, com a mínim mig any, i depèn d'on visquis, vull dir, és un continu de bars, terrasses. Tenim dues festes majors, que una són 10 dies, l'altra són 10 dies més, totes dues a l'estiu. I aquí sumeu-hi la laxitud de l'Ajuntament a l'hora de controlar doncs els decibels de qualsevol concert i acte, controlar horaris, controlar l'ocupació de la via pública doncs de tot tots els locals de restauració i d'oci que hi ha, no? Les accions que hem fet fins ara, públiques, diguem-ne, és fer una campanya de pancartes als balcons, que potser algunes les heu vist, fer pedagogia, donar-nos a conèixer, anar fent créixer el grup. Hem fet un manifest, hem fet una recollida de firmes de 1.200 d'aquest manifest i, potser a diferència de vosaltres, nosaltres hem recorregut el Síndic de Greuges de Catalunya amb la sorpresa agradabilíssima que, veient la gravetat del problema, doncs ens està donant molt de suport i gràcies al síndic està tomant la cresta a l'Ajuntament i veiem que realment tenen molt més poder que no pas nosaltres. Sembla, no? O sigui, almenys els intents els escolten més, no? Em dius si vols continuar? Bé, i on ens vas... Sí, bueno, a falta de l'aspecte, quina relació té això amb el turisme, no? Bé, la relació amb el turisme és el que ho he estat explicant fins ara, és a dir, que el turisme en teoria se n'està menjant. Ens donem compte que la part alta, a veure, un barri, considerem que el formen els veïns, el turisme i els locals de restauració i oci són passavolants, que dic jo, que venen a un barri, passen una estona, però el que queda és el veí. Quan tu tenques el teixit de la convivència veïnal, el que passa és que un barri ja treu el nom de barri i es converteix en una altra cosa. Nosaltres ens agrada la frase de parc temàtic, perquè sembla que Tarragona o la part alta vol convertir en un parc temàtic. En què? Doncs en què tots els casos, els locals, si us fixeu, són de restauració, vull dir, el local que es buida, per petit que sigui, és un restaurant amb tantes taules a fora, que clar, al cap del temps, doncs la plaça queda plena de taules. El veí es sent molest perquè els horaris a l'estiu són fins a les 2 de la matinada, per exemple, imagineu-vos tindre doncs unes quantes terrasses sota casa vostra, vivint en un pis així, per exemple, i doncs fins a les 2, que l'Ajuntament permeti que hi hagi soroll. A banda d'això, se'ns afegeix doncs sorolls de diferents actes que cada dissabte ho tenim. La Tarragona és molt gran, però resulta que tothom li agrada pujar aquí dalt, perquè clar, com que tot s'ha anat concentrant a la part alta, doncs estem rebent l'impacte de tot el turisme i de tots els actes que es fan. Actes organitzats per entitats de fora de la part alta, doncs venen a tots aquí dalt perquè els sembla, o s'ha agafat la mania o s'ha agafat la costum, que si no es fan aquí dalt, l'acte no serveix per res. I aquesta és la problemàtica que tenim. Intentem només ocupar-nos d'aquest punt concret, de rebaixar el soroll de la part alta. No volem que desapareguin els actes, no volem que desaparegui res, però considerem que és exagerat el soroll emprès o que s'agafa per qualsevol acte de la part alta. No considerem que sigui necessari. Demanem baixar el volum per poder estar una miqueta més tranquils a casa, que de fet és el nostre deure, d'on té dret a divertir-se,
però els de dintre casa també. Clar, la frase aquella és que som mediterranis. Bueno, jo pregunto llavors, mediterranis, qui són els de fora o els de dintre no ho som o què passa? Jo com a mediterrani m'agrada a l'estiu, com és natural, i tinc la meva edat, doncs obrir el balcó i que m'entri la fresqueta, perquè clar, obro el balcó i el que m'entra és una invasió de soroll que em molesta. Jo tinc l'experiència bona aquests dies, i he estat fora de casa, i estic vivint en una habitació doncs, una mica més controlada de resolver, i 30 decibels, que l'hem dit per curiositat, i us ho dic sincerament, des de fa més de 15 anys, aquests dies dormo com un angelet, quasi tota la nit. Quan dormo a casa meva, tot i haver-me gastat els diners, arreglar-me la casa i posar-me doble vidre, i si convé triple vidre, resulta que donaria tant desperto 13 i 14 vegades. Això crec que per la meva salut i per altres persones que els vull passar no pot ser. I aquí estem intentant lluitar contra això, a veure, contra un ajuntament que vol vendre un producte que considerem que la part alta al final li farà mal. Sí, justament aquest punt que comenteu és també el que volíem parlar també una mica de la gentrificació, no? Vull dir que sembla potser que en aquest cas, per exemple, l'Ajuntament no vol aquest tipus de veïns com vosaltres, no? Vol com expulsar i... És que la tendència que nosaltres estem veient és que últimament, vull dir, a veure, nosaltres hem fet un petit número de quin és el problema. Nosaltres és la concentració d'actes i l'altre problema és que el veïnat està desapareixent. Per què està desapareixent el veïnat? Per aquesta concentració d'actes, perquè que no queden tendes aquí a la part alta, t'has de desplaçar a buscar menjar, vull dir, s'ha perdut aquest teixit que dic que fa un barri, no? Llavors què passa? Es buida un pis i automàticament, que no canvia tant últimament, es fa un pis més. S'ha perdut el veïnat. A veure, el negoci de cada un és el negoci de cada un, però un pis turístic no té el mateix condicionant per la part alta com un pis en què hi hagi veïns residents tot l'any. Per què? Perquè el turista, com és natural, ve i porta el seu ritme. No porta el ritme del que és l'edifici, per exemple. Els residents van amb un ritme i el turista va amb un altre. Ciutat Vella, me sembla que en té 600 i pico, i considera que tenen un problema. Nosaltres fem una especulació molt fàcil, una regla de 3, comparar l'àrea de Ciutat Vella a l'àrea de la part alta, i resulta que ens tocaria tindre, per exemple, entre 25 i 30 pisos turístics. Però, per sorpresa, a la Generalitat legalitzats n'hi ha 93, que ara ja deuen ser 97. Per tant, si a Ciutat Vella, amb el mateix número, tenen problema, aquí a la llarga tindrem problemes. Perquè és el que dic, cada pis que es buida, pis turístic, més rentable, més rendiment. És natural, les aigüeïnes, les feies, tot això, doncs, els interessa vendre això i dir, escolti, vostè faci un pis turístic que nosaltres li garantim tant de negoci. Ens estem trobant que cada dia o cada 15 dies un paperet que s'hi vol vendre a casa. Vull dir, aquí tinc dos de mostres de diferents immobiliàries. No? Això no m'havia passat mai. Poder algú se'n compte ja que la gent aquí ja no pot viure com vivia abans. I això provoca aquest, doncs, que els veïns marxin. A banda d'aquest, també ens contentem que durant les festes, per exemple, o durant sense actes, la gent també fuig. Perquè, clar, aguanteu vosaltres una santa tecla aquí dintre, amb 5 actes fins a les 5 de la matinada, durant 2 o 3 dies aquí. Jo no els he aguantat. I acabes fins aquí de santa tecla. Això que diu el company, a més, està agraïtjat per un altre cop. Els pisos de la part alta, en general, són pisos molt antics i són pisos, alguns, quasi infrapisos, infrahabitats. Clar, amb una molt petita inversió i sense quasi bé arreglar res, es pot posar com a pis turístic perquè, a més, l'Ajuntament no demana cap mena de compliment ni fa cap vigilància de cap tipus.
I si no es pot fer així, llavors la segona part ja seria fer-lo de caràcter il·legal, que també n'hi ha. Vull dir, el problema encara és molt més greu del que ens fem. A més, hi ha una altra qüestió. Nosaltres veiem que això a altres ciutats ho regulen. No? Si Ciutat Vella de Barcelona ja ha intentat fer un pla, no, ja ha fet un pla d'usos i d'alguna manera intenta regular-ho. Amb més fortuna o menys fortuna, perquè també no hauríem de parlar. Però això, evidentment, ha de portar una conseqüència. Si hi ha uns inversors que ja no poden invertir en un lloc, el que fan és buscar un lloc alternatiu. Encara que només fos per prudència, en els altres llocs que es pugui donar, haurien d'intentar fer algun tipus de regulació, perquè si no el que es trobaran és una sèrie de tiburons buscant el seu tros de carn.